Perdoneu a tots i totes pel retard, però bueno, ja comencem. Benvingudes i benvinguts a les jornades de Cultura Audiovisual i Educació, somiant les imatges amb arxius, que hem organitzat des de Drac Màgic. Primer de tot, voldria agrair que ens acompanyen les institucions que ens han donat suport i els convidaré ara a dir unes paraules abans de començar amb la jornada. Tenim amb nosaltres el sisè tinent d'alcaldia de l'Ajuntament de Barcelona, Jordi Martí, a la directora de l'àrea de públics de l'ICEC, Sílvia Duran, i al subdirector d'Ordenació Curricular, Ramon Grau Sánchez. No, perdó. I a la directora general de l'Institut de Cinematografia i Artes Audiovisuales, Beatriz Navas. Així que us convido a dir unes paraules. Gràcies. Amb l'ordre que he dit. Sí. Comenci jo? Perdó. Això és arribar molt. Sí, podem treure la mascareta per parlar, no? Per parlar, sí. Molt bé, doncs bona tarda. Ara ho comentàvem abans, aquestes jornades tanquen el 50è aniversari, que aviat està dit, de Drac Màgic, tants anys dedicats a la difusió del cinema, i jo ara ho recordava, que jo havia sigut usuari de Criatura en l'antiga Filmoteca al costat de Santa Caterina, i ara que diu somiem amb imatges i amb arxius em venia, perquè per mi hi ha una imatge que no sé si segur que l'he arxivat en el meu cervell, que és precisament una d'aquestes sessions, jo devia ser adolescent, amb una pel·lícula que no recordo com se diu, però que era sobre la Revolució Francesa, una mena d'espectacle teatral passat al cinema, que si algú se'n recorda li agrairé molt que em digui el títol, que per mi va marcar, i ens va marcar tots els que hi vam anar en aquell moment. I sempre que torno a pensar en Drac Màgic, que ara feia temps que no tenia l'ocasió d'estar en un esdeveniment vostre, doncs em ve aquella imatge, em revé aquella imatge d'impacte. Crec que les jornades tenen tot el sentit i sobretot tenen el sentit quan estan arrelades en una institució tan important en el món del cinema i de l'audiovisual. Jo agraeixo, òbviament, totes les institucions que hi han donat suport i també potser destacar que em fa especial il·lusió que això passi en un recinte com aquest. La Fabra i Coats, que va ser un dels projectes emblemàtics quan l'Ajuntament es va fer seu tot el recinte de l'antiga Fabra i Coats. Va haver-hi en aquell moment totes les àrees batallaven per tenir un espai a dins d'aquest recinte, hi havia necessitats d'escoles, d'instituts, etc. I vam apostar molt perquè aquest espai havia de fer allò que a Europa s'estava fent amb tants recintes industrials, que era refer-los pensant en recursos, pensant en temàtiques i en funcions culturals. I precisament la gran batalla d'aquell moment va ser dir no ha de ser qualsevol dels espais de la Fabra i Coats, ha de ser la seva nau central. I la veritat és que quan entres aquí te n'adones que s'utilitza, hi ha exposicions, activitats de tota mena i és un espai ple de vida, doncs em sembla que també justifica el que estiguem contents d'aquell encert que encara s'ha d'acabar de culminar perquè encara queden obres per fer, rehabilitacions per fer, però que té tot el sentit que una activitat com aquesta passi en un lloc com aquest. Per tant, gràcies, enhorabona per aquests 50 anys i sort i encerts pels propers 50. Bona tarda a tothom. Estic aquí en representació de la consellera de Cultura, la Natàlia Garriga, que avui no pot estar aquí en aquesta celebració especial pels 50 anys que fa que Drac Màgic tira endavant molts projectes i sobretot per aquesta jornada inaugural de cultura visual i educació. Ella segur que li agradaria molt compartir amb les persones implicades al projecte que esteu aquí, perquè un projecte tan sòlid i arrelat en el temps com és Drac Màgic, junt amb les jornades que en són una mostra, no es fa sense lideratges i sense equips entregats per la feina en convicció i en devoció per ensenyar aquest llenguatge artístic com és el llenguatge audiovisual. Posar la ciutadania al centre de la cultura i la cultura al centre de les polítiques culturals és un dels eixos principals que la consellera vol treballar. Perquè la cultura es porta
és la porta d'accés a la creativitat, a la integració, al gaudi col·lectiu i a l'esperit crític. I a més és un dret constitutiu de l'estat de benestar, conjuntament amb la salut, l'educació i les polítiques socials. I seguint aquesta representació de la consellera, ella sempre ens demana traslladar els objectius d'aquesta legislatura que crec que coincideixen perfectament amb la jornada d'avui, que són aquests 4 que segur que heu sentit, que és l'audiovisual català, la construcció d'un sistema cultural de referència, l'accés a la cultura com un dret inalienable i amb la voluntat que sigui molt present en les escoles. I aquí la insistència que ella està demanant al govern de treballar entre el Departament d'Educació i el Departament de Cultura i sobretot també la nostra llengua, la llengua catalana. Volem, sens dubte, fomentar hàbits culturals a tota la ciutadania i l'escola és un bon espai per crear aquest foment a la cultura. I si un projecte ha fomentat en tot aquest temps els hàbits culturals i impartit el coneixement per la cultura audiovisual catalana és, sens dubte, la suma de projectes que ha encapçalat Drac Màgic en tots aquests anys i avui també en aquesta jornada. Si bé fins ara he parlat i agraït la feina de tots els equips de Drac Màgic en tots aquests anys, voldria fer arribar també un agraïment personal com a usuària, una usuària més, com el Jordi, que de petita vaig tenir la sort de poder gaudir de les vostres formacions. Ben segur que gaudir d'aquestes formacions m'ha emplenat i m'ha fet molt més crítica i molt més constructiva a l'hora d'afrontar les feines del dia a dia. I goso avui com a usuària representar tot el col·lectiu de persones que si suméssim, si poguéssim sumar, serien una multitud de persones que han tingut el plaer i la possibilitat de gaudir de totes les formacions i de totes les activitats que heu anat fent. Res més, jo només volia dir que ajudar-me a mi personalment m'ha sigut un regal que m'agrada compartir-lo sempre i que m'ha fet créixer i un poder que només té, penso, o que té la cultura i que quan es posa en funcionament s'expandeix i s'arrela com un arbre sòlid amb moltes branques que obren la porta del coneixement. Seguiu així, són molts anys i sobretot no defalliu, perquè a darrere hi va moltes persones que sense la vostra aportació realment no coneixerien l'audiovisual com el coneixem moltes. Gràcies, moltes gràcies. Bona tarda. En primer lloc, agrair la invitació en nom del Departament d'Educació, disculpar la directora aquest matí, la directora general aquest matí ha tingut una indisposició al departament i ha hagut de marxar i posteriorment no ha pogut venir. Aquesta és la causa que estigui jo avui aquí. Llavors hauré d'improvisar perquè no tenia preparat estar aquí. Molt bé. A veure, hem d'agrair també a Drac Màgic. Què hem d'agrair? Doncs que durant 50 anys ha sigut una entitat pionera, no? Pionera amb la difusió, amb la promoció de debats sobre allò que és visual. Els centres hem pogut gaudir de les seves propostes, però no únicament per haver gaudit de les propostes, sinó el valor intrínsec d'aquestes propostes pels valors inherents que proposaven, perquè gràcies a Drac Màgic entrava el feminisme, entrava la diversitat, entrava el cooperativisme, entrava la cultura de no violència a les escoles i instituts. Per això hem d'agrair la presència de Drac Màgic. Gràcies per ser-hi, per descomptat. La imatge no és cap complement de la cultura. La imatge és cultura visual. I en aquest moment infants i joves, són els nostres usuaris del Departament d'Educació, viuen immersos en aquesta cultura visual, audiovisual, també diem nosaltres. Clar, hem de tenir-ho present i hem de discutir, hem de debatre i hem de veure com integrem la cultura visual a l'educació de les persones, com ho fem amb la cultura científica, com ho fem amb la cultura musical, com ho fem amb la cultura tecnològica, etc. Crec que en aquest moment que estem treballant amb els currículums a partir d'aquesta nova llei d'educació que s'ha d'implementar a partir de l'any que ve, crec que estem fent la feina, però atenció, les normes són les normes, queden en paper i el paper ho aguanta tot. Hem de veure de quina manera promovem,
de quina manera acompanyem els professionals i els centres per poder aprofundir en el que diu la norma. Per això el paper d'entitats com Drac Màgic encara es realcen més. Bé, aquest moment d'allau d'arxius visuals, de documents audiovisuals, aquelles entitats que com Drac Màgic preserven, reflexionen, cuiden el llegat, són més importants que mai perquè des del punt de vista docent, educatiu, actuen com mitjanceres entre el professorat i l'alumnat perquè els proporcionen al professorat recursos, motius, elements de reflexió, documents per treballar, per poder oferir als alumnes un enriquiment cultural i artístic, un creixement intel·lectual, que és el que proporciona la cultura visual, obre nous horitzons, gaudi, però també ajuda a que aquests alumnes puguin ser millors persones. Jo estic segur que aquestes jornades de cultura visual i educació ens ajudaran amb tots els debats d'aquests dies a fer més bé les coses. Moltes gràcies. Buena tarde. Infelizmente no hablo catalán. Lo entiendo porque estoy muy vinculada a esta ciudad desde que mi padre vino a vivir aquí en 1983, así que continuaré en castellano. Todas y todos los que estamos aquí tenemos claro que la cultura audiovisual constituye un motor de transformación y desarrollo social, contribuye, como ya se ha dicho, a la manifestación artística, a la expresión creativa, modela imaginarios colectivos, genera identidad, genera comunidad, amplía el conocimiento del mundo y refleja y exporta una imagen de las distintas culturas de este mundo que habitamos, y por extensión también de nuestras culturas. Por ello, pues, desde los Estados adoptamos medidas necesarias para fomentar y promocionar la actividad audiovisual y lo que nos trae hoy aquí, que es la conservación y la difusión del patrimonio que genera esta cultura audiovisual. Sin embargo, quizá hacemos un hincapié en el fomento y en la promoción y no tanto en esa difusión y en esa conservación. Por ello, llevamos desde el Ministerio de Cultura 2 años trabajando en incorporar el patrimonio audiovisual y la labor de las distintas filmotecas que hay en el Estado y en las autonomías en la Ley de Patrimonio de 1985. No hay un lugar para el patrimonio audiovisual, se ha estado trabajando y la idea es que, aunque ahora está aparcada la reforma de la Ley de Patrimonio Audiovisual, sí incorporarlo en la reforma que estamos llevando a cabo de la Ley del Cine y que además tenemos que llevarlo en estos 2 próximos años y tenerla ya aprobada en el 2023, porque es una reforma que se ha incluido en el Plan de Recuperación, Transformación y Resiliencia del Gobierno. En esta ley se va a tener un mayor peso del que tenía hasta ahora la conservación y la difusión del patrimonio audiovisual y también del papel de las filmotecas. Y aprovecharemos a través de esta ley de hacer esa reforma de la Ley de Patrimonio. Creemos que eso va a ser un paso muy importante, probablemente también para los temas que se van a tratar aquí. Para nosotras estas jornadas van a ser también un estímulo, un lugar para reflexionar y pensar también cuál es nuestro papel en ese sentido. Por lo tanto, estamos encantadas. Yo estaré aquí hoy, pero también mañana en las jornadas. En ese sentido, también veo que en las jornadas Drac Màgic ha contado con unas figuras, con una trayectoria encomiable, con un conocimiento y que nos va a permitir, como hemos estado hablando antes, quizá refundar algunas ideas y conceptos sobre las imágenes y sobre los archivos, También para, en este momento de multipantallas y de exposición a una heterogeneidad de narrativas, también las administraciones tenemos un papel fundamental y quizá tenemos que acelerarlo en digitalizar imágenes y ponerlas a disposición de la ciudadanía y de los jóvenes. Eso, por otro lado, requiere una inversión y eso también es nuestra labor, tenerlo en cuenta en los presupuestos. Nada más, desearos que todo vaya muy bien y por supuesto, felicitar por esos 50 años a
a Drac Magic y toda esta trayectoria tan alucinante, ¿no? Y como habéis sido pioneras en tantísimas cosas y cuánto os debemos. Quería aprovechar para transmitirlo también. Y en principio, pues nada más y muchas gracias. Bueno, moltes gràcies per les vostres paraules i pel vostre suport. Des de Drac Màgic ens fa molta il·lusió inaugurar aquestes jornades que posen el punt final al 50è aniversari de l'entitat, de Drac Màgic. Drac Màgic és una cooperativa que, com s'ha dit, va ser fundada el 1971 i durant aquestes 5 dècades d'existència ha fet arribar l'audiovisual en els àmbits educatius, socials i culturals a través de diferents projectes innovadors que entenen, sobretot, la cultura cinematogràfica com una eina de coneixement, de reflexió i de crítica. Com s'ha dit també, el treball de Drac Màgic ha sigut pioner en el terreny de la pedagogia cinematogràfica, però també en la difusió del cinema infantil o en la programació i exhibició del cinema de dones. I per això, amb motiu d'aquests 50 anys, hem volgut impulsar diferents activitats de celebració de l'aniversari que s'han anat extenent al llarg de l'any, però també hem volgut aprofitar l'ocasió per poder aturar-nos a pensar i a reflexionar, poder mirar enrere, mirar cap al passat, la història, la trajectòria de Drac Màgic, per tal de poder mirar endavant, cap al futur i dibuixar cap on volem anar. Aquesta llarga trajectòria de Drac Màgic l'han feta sobretot els seus equips. És com un organisme viu per al qual han passat multitud de persones que hi han deixat cadascuna el seu llegat, l'han anat transformant. Avui en dia, ara que fem els 50 anys, el formem un equip bastant jove que des d'aquí ens agradaria agrair moltíssim el treball i la transmissió de totes les persones que han format part al llarg d'aquests anys i molt especialment ens agradaria aprofitar aquesta oportunitat per fer un reconeixement públic al llegat de Marta Selva i l'Anna Solà, que estan aquí amb nosaltres, així que moltes gràcies. I com deia, Drac Màgic té una llarga experiència en el terreny de l'educació audiovisual, però és un camp en el que els reptes són constants, no podem parar-nos aquí, cal qüestionar, revisar i reinventar-se, valorar tot el que s'ha fet, però tornar a preguntar-se què cal fer ara. I per això hem volgut generar aquestes jornades, un espai per reflexionar, perquè ens permet interrogar quines relacions entre el llegat cinematogràfic, entre l'arxiu, la memòria, la genealogia fílmica i l'actualitat audiovisual, que com han dit, vivim en un món plegat de pantalles, les imatges ens atravessen i considerem que tenen un paper molt important en la configuració d'imaginaris. Aquesta vol ser una reflexió sobre l'estat actual d'aquesta vinculació, però sobretot vol ser un espai per somiar, per imaginar i projectar cap al futur i cap on volem anar. I per això el somiem del títol. Somien les imatges amb arxius, vol aprofundir en aquesta interrogació sobre com hauria de ser, com és i com hauria de ser la incidència dels arxius visuals en la renovació del sistema educatiu. Farem molt breument un repàs del que ens espera avui i demà. Les jornades s'han iniciat aquest matí amb una jornada de treball interna que hem fet amb diferents entitats i organitzacions que centren la seva pràctica en la relació entre cinema i educació. Aquí volem agrair també des d'aquí la seva participació i les seves reflexions. I continuaran avui amb una taula rodona sobre els reptes educatius dels arxius cinematogràfics des de la mirada de les filmoteques de Catalunya, de Filmoteca Espanyola i també de Cineteca de Bolonia. I després, no marxeu, perquè després tindrem una performance amb el col·lectiu Dos Topos, l'Anna Faf i l'Ariadna Ribas, que també estan per aquí. Elles estan molt acostumades a treballar amb arxius i han volgut també sumar-se en aquesta reflexió amb una intervenció visual i sonora en directe que serà aquí mateix. Demà tindrem un dia amb 4 taules rodones de la mà de diferents professionals que, com deien, cadascú des de la seva experiència i recorregut ens acompanyaran per reflexionar conjuntament sobre la vinculació entre els arxius i les aules,
sobre la contemporaneïtat dels arxius i de quin hauria de ser el seu futur, sobre aquesta omnipresència i ubiquitat de pantalles també, i després també sobre les possibilitats de repensar, de fer lectures creatives a partir dels arxius. Finalment, diumenge, culminarem amb una projecció a la Filmoteca de Catalunya, on abordarem què significa el gest de transmetre l'amor pel cinema i per fer pel·lícules, amb una projecció d'una pel·lícula que es diu Let's, d'un cineasta sa fill, d'Eric Pauwels. Ens acompanyarà també la cineasta i docent Laura Ginés, amb la seva mirada i reflexió, i també amb un parell de peces seves. Res més, estem molt agraïdes a totes les persones que han acceptat participar en aquestes jornades, no les nombraré totes aquí, però estem molt contentes. Moltes gràcies també a l'equip de gestió, producció i programació, que ha treballat moltíssim per fer que aquestes jornades puguin ser possible, i volem agrair també el suport a la Generalitat de Catalunya, a l'ISEC, a la Diputació de Barcelona, a l'Ajuntament de Barcelona, a la Federació de Cooperatives, la Filmoteca de Catalunya i també a la Fabra i Coats, que ens acull aquests 2 dies aquí. Moltíssimes gràcies. I també, per últim, moltes gràcies a tots els que esteu aquí i a les persones que ens estan seguint en directe o en diferit i que gaudiu de les jornades. Ara dono pas a la que serà la taula inaugural, que està orientada, com he dit fa una estona, a reflexionar sobre els reptes educatius dels arxius i com abordar-los des de les filmoteques. Comptarem amb Josecho Cerdán, el director de la Filmoteca Espanyola, que ens acompanyarà des de videotrucada, a Esteve Riambau, director de la Filmoteca de Catalunya, i a Melissa Giovanelli, que és responsable del programa educatiu de la Cineteca de Bologna. La taula estarà moderada per la Tamara Moya, que és docent i investigadora de la Universitat Carlos III. Això tindrà lloc ara d'aquí uns minuts, quan haguem pogut canviar l'escenari. Moltíssimes gràcies. Hola. Hola. Josecho. Sí, Esteve. Bona tarda. Hola, m'esteu veient o només m'esteu escoltant? Te vemos meditabundo, pero te vemos. Bueno, es que es la hora del café. Bueno, pues muchísimas gracias a todos los asistentes, tanto presencialmente como también vía streaming. De hecho, al final de la mesa inaugural tendremos también la oportunidad de dar la palabra a aquellas personas que se encuentran al otro lado de la pantalla para que puedan hacer preguntas. Así que, por favor, si es así, las pueden ir escribiendo a lo largo de este conversatorio y las abordaremos al final. Y en primer lugar, doy las gracias a Drag Magic. Para mí es un orgullo el poder estar en estas jornadas y el haber sido invitada también para moderar esta mesa inaugural que tiene como objetivo abordar cuáles son esos grandes retos pedagógicos por parte de los archivos, ¿no? y también con los archivos, a través de esta conversación con distintos representantes de filmotecas. Así que muchísimas gracias por la invitación. Y voy a presentar a los distintos participantes que nos acompañan al otro lado de la pantalla. En primer lugar, tenemos a Elisa Giovanelli, que es la responsable del plan pedagógico de la Cineteca de Bologna, del programa Schermi e Lavagne, pantallas y pizarras. En segundo lugar tenemos a Josecho Cerdán, que es catedrático del Departamento de Comunicación de la Universidad Carlos III de Madrid y desde el año 2018 director de Filmoteca Española. Y a mi lado está presencialmente Esteve Riambau, que es crítico, historiador, profesor titular de la Universidad Autónoma de Barcelona y desde el año 2010 director de Filmoteca de Cataluña. Muchísimas
gracias a los tres. Bueno, mi nombre es Tamara Moya, yo soy profesora e investigadora de la Universidad Carlos III de Madrid, también del grupo de investigación TecMerin. Y bueno, espero poder lanzar algunas de las preguntas que se han planteado también en la jornada, bueno, en la sesión de trabajo de esta misma mañana, y que se abordarán en profundidad a lo largo de estos 2 días, de estas jornadas dedicadas al ámbito de las pedagogías y visuales, ¿no? Y también su vinculación con los archivos, ¿no? El papel que los archivos cinematográficos juegan en este sentido. Bueno, quisiera comenzar dándole la palabra a los distintos participantes, porque precisamente el título de estas jornadas nos dejan ver esa intención de, en primer lugar, poder abordarlas desde un espacio de revisión, ¿no? Desde esa revisión histórica que permite ese margen de los 50 años que ahora cumple Drag Magic, pero al mismo tiempo también soñar de alguna manera con lo que vendrá, proyectar hacia el futuro desde, por supuesto, también las prácticas presentes, cuáles son los cambios que se deberían producir para lograr esa verdadera transferencia social, ¿no? de los archivos cinematográficos, y también qué vinculación se puede establecer desde las filmotecas con las instituciones educativas para lograr ese propósito. Así que, bueno, en primer lugar me gustaría que Elisa Giovanelli pudiese compartir parte de la experiencia que realizan desde el programa Schermi e Lavagne, ¿no? Como también partiendo del referente que constituye la Cineteca de Bolonia en la actualidad, ¿no? para el resto no solamente de filmotecas, sino también de toda esa ecología, ¿no? de la educación cinematográfica, en la que habéis logrado, ¿no? articular, digamos, todo un tejido cinematográfico y también social, para que la labor de la filmoteca no quede únicamente, ¿no? en el ámbito de la institución, sino que también trascienda a la cultura cinematográfica de la ciudad. Grazie. Buon pomeriggio a tutti. No. Mi scuso per non essere lì e vi auguro ovviamente 3 giornate ricche di contenuti, come sicuramente sarà. Ho visto il vostro programma, è sicuramente molto, molto interessante, molto, molto ricco. Parlando della Cineteca di Bologna, ho già sentito in qualche intervento precedente parlare di questa duplice missione, quindi quella della conservazione del patrimonio e nello stesso tempo anche ovviamente della valorizzazione del patrimonio. La valorizzazione è assolutamente legata al discorso della conservazione, ed è da qui che poi partono un po' tutte le attività della Cineteca, a partire dalla programmazione delle 3 sale cinematografiche, dalla distribuzione dei film restaurati, l'editoria specializzata e una serie di iniziative che hanno portato alla nascita del Dipartimento Educativo Schermi e Lavagne, come ricordavate voi poco fa, nel 2003. Volevo un attimo partire ricordando le parole di Giuseppe Bertolucci, che è stato presidente della Cineteca dal 97 al 2011. E lui brevemente diceva così, diceva che il cittadino spettatore è uno dei grandi protagonisti del nostro tempo, ma è trattato dal sistema dei media come una merce, come un'unità di misura, un numero, un ingranaggio. I suoi tratti distintivi sono la passività e l'inconsapevolezza. È il terminale di un flusso infinito e indiscriminato di messaggi di ogni genere. E
deve essere possibile assolutamente procedere invece all'identificazione e all'attivazione di momenti alternativi, di uscite di sicurezza, di aree protette, dove ricominciare a tessere la tela della particolarità, della memoria e della consapevolezza, dei luoghi di eccellenza, delle esperienze pilota che possano rappresentare per il futuro dei punti di riferimento. E i programmi didattici per le scuole e legati alla formazione del giovane pubblico devono proprio rappresentare uno di questi ambiti di eccellenza. Questo è stato scritto da Bertolucci una ventina di anni fa. Erano ancora anni in cui l'utilizzo di internet non era così massivo come lo è ora. Si stavano però ovviamente diffondendo altre forme di fruizione di film e di contenuti audiovisivi rispetto alla sala, come ovviamente il DVD. È chiaro quindi come il compito della cineteca, di una cineteca, debba essere quindi da una parte difendere l'originale nel senso di opera filmica, oppure anche nel senso dello spazio fisico della sala per cui il cinema è stato concepito. Ma dall'altra parte ovviamente abbiamo di fronte uno scenario che già 20 anni fa era diverso, ora ovviamente ha subito un'accelerazione ulteriore in cui i cambiamenti sono tantissimi, sono notevoli, cambiamenti nella produzione, cambiamenti nella fruizione, cambiamenti nella possibilità per i ragazzi stessi, per i giovani, di esprimersi attraverso il linguaggio audiovisivo. Ed è evidente che tutto ciò, come dicevate voi prima, questa moltitudine di immagini va comunque va configurata, gli va dato un senso. E questo senso può venire proprio dalle iniziative di educazione al cinema, di didattica del cinema che le cineteche sono chiamate a svolgere. Per quanto riguarda noi, Schermi e Lavagne, una delle prime iniziative che abbiamo fatto ormai tanti anni fa è stata la pubblicazione dell'edizione italiana dell'Hypothèse Cinéma di Alain Bergalat. Bergalat probabilmente lo conoscerete, anche il pubblico, un formatore, professore e critico d'Oltralpe che ha influenzato moltissimo la pratica della didattica del cinema. La sua ipotesi è ancora attuale, nonostante siano passati 15 anni da quando il libro è stato pubblicato. E Bergalat ha sempre sostenuto che l'arte, quando entra nelle scuole, debba essere un'occasione speciale di incontro, un incontro con l'alterità. Non può essere semplicemente trasmessa, l'arte va praticata. Il cinema è un'arte, come tale, con le sue specificità, ovviamente col suo linguaggio, deve essere fatto incontrare agli studenti e alle studentesse. Deve, lui diceva, generare tempesta, generare una serie di domande, attivare connessioni, attivare energie, aprire a esperienze diverse. Oltretutto, se l'incontro con l'arte non avviene a scuola, e quindi anche con il cinema, tramite la scuola, per tantissimi bambini questo incontro rischia di non avvenire mai. Ora, appunto, come diceva anche Bertolucci, i cambiamenti sono notevoli. Anche quando scriveva Bergalat si stava diffondendo il DVD e quindi queste forme di fruizione non più continua, ma spesso permetteva di utilizzare anche solo sequenze di film, frammenti di film, che secondo Bergalat già potevano avere una loro valenza se messe in confronto tra di loro. E questa della sequenza del frammento può essere uno degli strumenti che possiamo avere a disposizione, che corrisponde molto bene al tipo di comunicazione e di uso delle immagini che fanno i giovani oggi, per trasmettere anche il cinema attraverso iniziative di educazione al cinema. E in particolare mi viene in mente proprio l'ultimo progetto che abbiamo presentato l'altro ieri a Bologna, un progetto europeo finanziato da Europa Creativa, il programma Media, si chiama Cinarts, è una piattaforma online che prevede la realizzazione di una serie di materiali di approfondimento con sequenze di film, il cui scopo principale è mettere in dialogo il cinema e le altre arti visive. Un dialogo che non è scontato, che parte da alcune domande
parte da alcune domande che sono domande trasversali, che possono essere domande che si pone ognuno di noi, come ci possiamo rappresentare per esempio attraverso l'arte, che ruolo ha il paesaggio in cui vivo rispetto alle possibilità culturali che ho. E questa piattaforma è stata costruita dai nostri partner che sono stati, oltre a noi, la Cinémathèque Royale de Belgique, l'Hungarian National Film Fund, Pasteur d'Image, che è l'associazione francese che si occupa dell'educazione al cinema proprio a livello nazionale, soprattutto per quanto riguarda le scuole primarie e le scuole dell'infanzia. Quindi questo sito, per esempio questa piattaforma, utilizza proprio il frammento, la sequenza per parlare di cinema e di storia dell'arte, mettendole in connessione. Ovviamente alla piattaforma sono collegate una serie di attività didattiche, alcune delle quali sono state già fatte, altre invece ancora sono da fare nei prossimi mesi. Però diciamo che è sicuramente uno strumento che ha visto l'utilizzo di questo frammento, di questi frammenti come parte centrale del progetto. Quello che non abbiamo voluto fare in questo progetto è stato però inserire nella piattaforma i film interi, perché secondo noi i film interi abbiamo anche il compito di promuoverne la visione nelle sale cinematografiche. Questo progetto Cinarts è diciamo uno dei più importanti che abbiamo portato avanti recentemente. Adesso quello che si sta muovendo in Italia ricorda un po' quello che raccontavate prima, a quanto ho capito non c'era ancora la traduzione, in Spagna, quindi c'è stata anche qui una nuova legge nel 2016 e nel 2018 è diventata operativa. E questa legge ha proprio permesso una sorta di salto di qualità nella percezione dell'importanza dell'educazione al cinema. Questo perché si tratta di una legge che ha riformato tutto il settore cinematografico, quindi anche la produzione, la distribuzione, eccetera, ma soprattutto ha stanziato il 3% del Fondo Unico per lo Spettacolo, che è il fondo che il Ministero della Cultura destina al cinema e allo spettacolo dal vivo tutti gli anni, quindi il 3% a iniziative di educazione al cinema. Stiamo parlando di circa 12 milioni di euro l'anno, quindi è una cifra importante. Ultimamente si alzerà perché questo fondo unico è stato anche aumentato a causa del Covid. E questo piano prevede la realizzazione di bandi sia destinati alle scuole che destinate a istituzioni come la nostra, per esempio, che fanno questo tipo di iniziative. E grazie ovviamente a questo, che è un progetto proprio a livello nazionale, anche da parte dei docenti c'è stata una presa di consapevolezza molto importante dell'educazione al cinema nelle scuole e finalmente non sono più soli con la loro passione a spingere anche un po' per venire al cinema, magari contro il volere dei dirigenti scolastici o di colleghi, eccetera. In questo modo sicuramente l'educazione al cinema ha ricevuto una bella spinta. Le nostre varie iniziative, che adesso non sto a elencare qui, ovviamente hanno obiettivi diversi perché il cinema e la storia del cinema soprattutto insegna tante cose, insegna a rapportarsi con il tempo, ad avere legami col passato. È un discorso che allontana dal qui e ora in cui siamo abituati a vivere adesso. Soprattutto i ragazzi sono abituati a stare in un qui e ora spaccato, scollegato dal presente e purtroppo anche dal futuro spesso. Il cinema è anche un modo ovviamente per conoscere il mondo e lo è sempre stato fino da quando gli operatori dei fratelli Lumière andavano in giro in posti sconosciuti
e riportavano in Europa degli spaccati di vita che altrimenti non si sarebbero potuti conoscere chissà per quanti altri decenni. Il cinema è il linguaggio delle immagini in movimento, è quello che i ragazzi parlano in continuazione. E ovviamente l'importanza del saper leggere le immagini va di pari passo con il saperle creare, con il potersi esprimere con consapevolezza attraverso le immagini stesse. E ogni film ovviamente è prodotto nella sua epoca, quindi di suo vale come documento storico. E noi come Cineteca cerchiamo sempre di creare dei percorsi che mettano in relazione un po' i film di ieri e di oggi e permettano anche di valorizzare per esempio l'archivio fotografico della Cineteca, che ha 2 milioni di fotografie sulla storia di Bologna o sulla storia del cinema. E, i vari fondi che abbiamo, per esempio il progetto Chaplin, che è stato uno dei più importanti che stiamo terminando insomma adesso dopo tanti anni, c'è stato uno studio molto profondo sulla sua figura che ha portato a elaborare anche tanti percorsi didattici su di lui. Quindi ecco, ci sono una serie di spunti sicuramente, anzi vi ringrazio dell'opportunità appunto ancora di essere qui e di ascoltare anche le altre persone. Ovviamente se ci sono domande più specifiche anche su quello che facciamo sono a disposizione. Vi ringrazio. Muchísimas gracias, Elisa, por compartir con nosotros algunas de las líneas de trabajo en torno a la pedagogía, ¿no? de las imágenes que estáis realizando desde la Cineteca de Bolonia. Y quiero aprovechar uno de los elementos destacados de tu intervención también para trasladarlo al contexto español y dirigir esta pregunta hacia el director de Filmoteca Española. En concreto, acerca de cómo los cambios, ¿no? Cómo la reforma de esta ley de patrimonio puede aprovecharse precisamente para solventar algunos de esos retos de pedagogía de los archivos que tenemos pendientes. Hola, buenas tardes. Primer agrair al DRAC i bueno, principalment al DRAC i a la gent que treballa al DRAC, començant per la Marta i l'Anna, que ja les han anomenat abans, i aquesta nova generació que també heu parlat. Home, la pregunta, Tamara, té una resposta molt senzilla i és que una llei de patrimoni no és una llei per canvis pedagògics, és de patrimoni. Per tant, o sigui, la llei de patrimoni va per una banda i la qüestió pedagògica va per una altra, no? O sigui, vull dir, no hi ha una relació establerta directa entre una cosa i l'altra, o sigui, és molt difícil crear-la. ¿Qué retos entonces hay pendientes? Y también partiendo de lo que ya se está haciendo, ¿no? En cuanto a trabajo con entidades pedagógicas desde Filmoteca, ¿qué problemas detectáis o qué carencias tienen esas actividades, ¿no? de pedagogía en cuanto a la transmisión, de nuevo, ¿no? del patrimonio audiovisual y de acceso y democratización del archivo cinematográfico? Bueno, mi impresión es que la situación digamos, de conocimiento, y eso me imagino que Esteba estará de acuerdo conmigo, del conocimiento de los archivos por parte ya no, digamos, de la sociedad en general, sino incluso de la gente o digamos, de la industria, de la gente que se está dedicando a la producción cinematográfica, es tristemente demasiado escaso, ¿no? En ese sentido, uno de los problemas, yo creo, principales
que podemos tener en los archivos fílmicos a fecha de hoy, por lo menos en el territorio español, tiene que ver con el desconocimiento de las funciones, de las labores y sobre todo de un reduccionismo un poco peligroso a la hora de abordar el trabajo que se hace en los archivos, limitándolo muchas veces al acceso, ¿no? Es complicado muchas veces transmitir la complejidad que tiene un archivo fílmico, ya digo, no a la sociedad en general, sino incluso a la propia industria, ¿no? A partir de ahí, la idea de intentar saltar cualitativamente a un espacio de reconocimiento artístico del cine, ¿no? Como comentaba Elisa, a mí me resulta especialmente complejo en nuestro contexto. Es decir, porque hay un tema, hay un problema que creo que es, digamos, nuclear, que es el tema de la legitimación. Es decir, la legitimidad que sigue teniendo a fecha de hoy ya no solo el cine, sino todo lo que tiene que ver con la imagen de movimiento en nuestra sociedad, para luego poder dar ese salto hacia promover políticas educativas, políticas de uso del archivo en términos pedagógicos. Es decir, el problema es que creo que que nos faltan muchos pasos que dar, ¿no? Para acercarnos a una situación como la que ha descrito Elisa, ¿no? Sí, me gustaría que Esteve recogiese esta última línea, ¿no? También lanzada por Josecho, para que puedan transmitir también cómo están abordando precisamente esos retos desde las actividades pedagógicas que lleva a cabo la Filmoteca de Cataluña, que creo que es un ejemplo también en cuanto a esto que comentábamos anteriormente de tejer redes entre las distintas instituciones que deberían formar parte de esa ecología, ¿no? De la educación cinematográfica, entre, bueno, como son la propia Filmoteca, las universidades, pero también la industria o organizaciones y entidades que trabajan en el ámbito tanto de la educación formal como no formal. Entonces, resumiendo también las labores que lleváis a cabo desde ese programa pedagógico, intentando no solamente transmitir lo que hacéis, sino sobre todo también esos retos que hay pendientes, ¿no? De cara al futuro. Sí, gràcies, bona tarda. Jo crec que les tres cinemateques, a més, ens coneixem molt bé i estem molt alineats, i benvinguda serà, en el cas de Filmoteca Espanyola i de Catalunya també, la nova llei de patrimoni, però abans de la llei ja tenim clares quines són les nostres directrius i també en matèria educativa. I aleshores aquí jo voldria fer una mica de volta i passar primer per Drac Màgic, felicitar-los de nou un cop més al llarg d'aquest any els 50 anys, però també subratllar la paradoxa de que aquesta taula rodona i que aquest debat sobre el paper dels arxius es promogui des d'una cooperativa privada i no des d'una institució pública, i que, per tant, això delimita molt clarament o marca la tendència d'on estem en el tema de la pedagogia cinematogràfica a les aules d'una forma reglada. Abans Elisa ha esmentat un nom que és absolutament clau, que és Alain Bergalà, i Alain Bergalà és l'exemple d'una política clara estatal francesa que entén aquesta necessitat i que encarrega a una persona absolutament competent la reglamentació de la introducció del cinema a les aules des d'un punt de vista públic. A Itàlia això es va intentar també en el seu moment, amb Lino Michiqué, i no va funcionar, no es va aconseguir desenvolupar. I per tant, és a dir, el que no és el model francès, un cop més, amb el terreny de l'audiovisual, és el model de les trinxeres. I, en el fons,
les 3 cinemateques aquí representades, Drac Màgic i d'altres col·lectius, estem a les trinxeres, és a dir, estem a la perifèria intentant substituir per mètodes guerrillers allò que falta en el nucli central, que és el públic, l'administració pública. I aleshores aquestes contribucions, aquestes accions, és a dir, el gran èxit i al mateix temps la gran tragèdia de Drac Màgic és que porti 50 anys a la trinxera i a la guerrilla. I les filmoteques, és a dir, el que estem fent és incorporant-se. Quan jo vaig arribar a la Filmoteca de Catalunya no hi havia uns serveis educatius. I es van crear fa 10 anys i la funció que compleixen és la funció pedagògica, la funció educativa d'un equipament cultural com és una cinemateca. És a dir, com deien abans els meus col·legues, és a dir, nosaltres tenim 2 funcions, que és la conservació del patrimoni i la seva valorització. Nosaltres el que estem fent des dels serveis educatius de la Filmoteca és posar en valor aquests fons cinematogràfics, aquest patrimoni cinematogràfic. El que no podem i no forma part de les nostres competències és l'alfabetització cinematogràfica o audiovisual d'un país. D'altra banda, en una situació en la qual, és a dir, perquè el cinema estigui a la llei de patrimoni han de passar 130 anys. L'evolució tecnològica del cinema va a una velocitat supersònica. I, és a dir, encara estem discutint com introduir el cinema a l'escola, quan al mateix temps estem signant el certificat de defunció del cinema i creant noves plataformes o nous suports de difusió audiovisual. I mentrestant es dona la paradoxa que els pobres nens i nenes el que fan és que són absolutament autodidactes i aleshores et trobes amb un marrec de 4 anys que domina les tecles i les tablets i els botons i els canals i els satèl·lits d'una manera pràcticament autodidacta. Domina la tècnica, però el que li falta és el sentit crític que li pot aportar, diguéssim, un ensenyament reflexiu i no només del how to do it. Aleshores, amb això què vull dir és que des de la guerrilla endavant, lluitarem i no sé si guanyarem, però seguirem lluitant. Però jo crec que aquí hi ha un immens buit de poder central que caldria reflexionar i abordar d'una vegada per totes perquè els guerrillers poguéssim incorporar-nos a l'exèrcit regular. Sí, precisamente, hay varias cuestiones interesantes. En primer lugar, esa interrelación, ¿no?, que parece haber entre todos esos agentes y que desde las filmotecas parece que se ha entendido muy bien, ¿no?, en cuanto a la necesidad de contar con las asociaciones y entidades, ¿no?, que ya están trabajando desde hace años ese ámbito de la pedagogía de la imagen, porque parece reemerger una y otra vez ese debate normalmente articulado, ¿no?, de forma vertical cada cierto tiempo de cómo introducir el cine en las aulas cuando realmente el cine en las aulas ha estado siempre prácticamente, ¿no? Lo que hay que considerar es cómo tejer ese tejido, consolidar ese tejido de todas las entidades que ya desde distintas esferas, ¿no?, están cubriendo algunas de esas parcelas que pues no se han cubierto a través de un plan estatal, ¿no?, u organizado de pedagogía de la imagen. Y otra cuestión también que salía a la luz a través de las distintas intervenciones es precisamente ese cambio producido con la digitalización, con las audiencias también que están en los entornos digitales, y quería plantear una pregunta de carácter más reflexivo, ¿no?, acerca de cómo precisamente lo digital ha cambiado para las propias instituciones, ¿no?, para las filmotecas, la propia ontología del archivo, ¿no?, o sea, la propia forma de entender lo que tiene que ser archivable, digamos, ¿no?, o no. Sí, no sé quién quiere comenzar. Si quieres, ¿Sí? contesto. La ontología es la misma, es decir, de lo que se trata es de preservar el patrimonio.
lo que ha aumentado es la cantidad, el volumen. Y, por lo tanto, y esto hace muchos años que Pablo Cherkiousai lo plantea, es decir, no todo es conservable o no lo vamos a conservar todo. Es decir, si en estos momentos cada persona es una cámara, lo que no vamos a conservar son las memòries de tots els mòbils de cada ciutadano. Això està claríssim, no? Aleshores hi ha uns criteris de col·lecció, hi ha uns criteris de preservació que els decidim les filmoteques, pel qual decidim què és el que es conserva o el que no es conserva. A partir d'aquí sí que hi ha una frontera claríssima entre la preservació analògica i la preservació digital. No en quant a concepte, sí en quant a tecnologia. I aleshores aquí sí que ens trobem amb el que nosaltres anomenem el dilema digital, és un terme acunyat per l'arxiu de l'Acadèmia de Hollywood, la Motion Pictures Academy, que és aquesta gran paradoxa de que l'analògic es conserva perfectament bé, però en aquests moments esdevé invisible. I en canvi, el digital, que és molt visible, té altíssims interrogants sobre quant de temps això es podrà conservar, com a mínim en aquest format. D'entrada és molt més car, i això ho tenim quantificadíssim. Cada llargmetratge ocupa 4 terabytes de memòria, que és una barbaritat. Però en canvi és visible, en canvi és difundible. Aleshores, la gran pregunta en aquests moments és: hem de digitalitzar tot l'arxiu analògic perquè pugui ser visible? Podria semblar que sí, però aquí sorgeixen dos problemes. Un és el del cost i el volum. Nosaltres ho hem calculat. Digitalitzar tot el nostre arxiu equival a una memòria corresponent al 40% de tota la memòria digital de la Generalitat de Catalunya. I d'altra banda, la gran pregunta, que els col·legues saben perfectament, és si ara digitalitzem a 2K, quant de temps trigaran les majors americanes en venir a dir-nos que l'estàndard és 4K i, per tant, tota la inversió en digitalitzar 2K serà absolutament inútil i haurem de tornar a digitalitzar a 4, a 6 o a 8K. Per tant, la panacea de la digitalització pot semblar molt atractiva, però és altament arriscada en el sentit de volum, de cost i de garantia de preservació. Jo, d'entrada, el que diria segur és que garanties de preservació poques. És més, no vull ser apocalíptic, però jo estic convençut, i no sóc l'únic, que bona part de la producció d'aquests primers 15-20 anys de digital es perdran. Igual que s'ha perdut una bona part del cinema mut, bona part del primer cinema digital es perdrà per falta de mitjans de conservació o per la velocitat amb la qual els mitjans de conservació canviaran i faran obsolets els arxius amb els quals s'ha conservat aquest material. Jo sempre poso l'exemple d'aquells flopis de 3,5 que teníem en els primers ordinadors portàtils i que tenies 4 documents i ho posaves a l'ordinador. Qui en aquests moments... És a dir, jo encara conservo uns flopis d'aquests, però no tinc a casa, ni a la feina, ni enlloc, cap ordinador que sigui capaç de llegir-me aquella informació. I això és el que passarà amb una part de la informació digital de la producció d'aquests últims anys. L'altre problema que plantejava l'Elisa al parlar dels fragments i de parlar de la introducció al cinema a l'escola és el tema dels drets. Les filmoteques públiques, com som tots nosaltres, són filmoteques públiques que preservem materials majoritàriament privats. I, per tant, darrere d'aquestes pel·lícules hi ha uns propietaris que tenen els seus drets i els seus interessos comercials. S'ha intentat a nivell estatal i a nivell de Catalunya autoritzacions o llicències per la utilització de fragments cinematogràfics en pràctiques escolars. I et trobes aleshores amb els interessos legítims, d'altra banda, de la indústria, però que impedeixen utilitzar regularment aquests exemples, com qui, en canvi, pot utilitzar la cita de Shakespeare o Cervantes quan fa classes de literatura. És a dir, quan fas classes de cinema, citar a Eisenstein, a Griffith o Orson Welles, doncs té drets d'autor.
I, per tant, això és un altre tema que globalment, legalment, estatalment, públicament, s'hauria de resoldre per poder disposar d'un banc d'imatges, com a mínim, utilitzables com a exemples pedagògics a l'escola, si és que hi hagués una reglamentació pedagògica del cinema dintre de les escoles públiques. Sí, no sé si los otros dos participantes quieren comentar algo a propósito de la pregunta lanzada. Creo que aquí se ha añadido también un factor fundamental y que quizá pues es el gran tema de debate, ¿no?, que podemos abrir, que es cómo lidiar precisamente, ¿no?, con la cuestión de los derechos de autor, precisamente por esa posición tan delicada, ¿no?, que tienen las filmotecas a la hora de tener que lidiar con la industria, con los intereses, mejor dicho, ¿no?, de la industria, pero en lo que nos ocupa también con el interés cultural, ¿no?, y con esa dimensión pedagógica que nos ocupa en esas jornadas. Se puede abordar la pregunta desde cómo lo estáis haciendo ya, ¿no?, cómo se está gestionando y cuál debería ser ese ideal en cuanto a poner en una balanza los intereses comerciales y los intereses educativos. Sì, se posso dire una cosa, sta funzionando la traduzione? Sì, perfettamente. Sì, questo del diritto degli autori è un tema veramente importante e anche condizionante, nel senso che anche nel nostro caso, nel progetto che citavo di Cinarts, abbiamo utilizzato una serie di clip. Per ognuna di queste clip chiaramente abbiamo dovuto chiedere i diritti ai legittimi aventi diritto, che non eravamo mai noi, anche se i film ce li avevamo, avremmo potuto tranquillamente prenderli, insomma, prendere le sequenze che ci servivano e utilizzarle così. È stato, quando abbiamo richiesto queste sequenze agli aventi diritto, abbiamo spiegato bene il progetto, abbiamo spiegato addirittura si tratta di una piattaforma che è ad accesso riservato agli insegnanti e agli educatori, se non per eccezioni che gestiamo noi, quindi ci deve essere fatta una richiesta specifica e noi diamo oppure no l'autorizzazione all'accesso ai materiali, quindi stiamo parlando anche di, proprio in termini numerici, insomma, non chissà cosa, ecco. E oltretutto non c'è assolutamente sfruttamento commerciale, è una piattaforma pensata per i docenti che vanno su questo sito, scaricano dei materiali, vedono le clip e li utilizzano per delle attività con i loro studenti, punto. Eppure è stato insomma, diciamo la mole del lavoro più grossa e anche più costosa di tutto il progetto è stato stare dietro a questo discorso. Quindi ecco, anche l'abbiamo sentito forte questo tema e sicuramente è probabile che una riflessione anche a livello europeo proprio su questo tipo di tematica vada fatta se si vuole continuare a realizzare dei progetti di questo tipo. Sí. No sé si Josécho quiere añadir algo respecto a esta cuestión. No, bueno, una cosa, torno al que has estat parlant de l'Esteve abans, bueno, dues coses de les que ha dit, no? Que tota aquesta qüestió de què passarà amb aquests primers arxius digitals o aquesta primera producció digital que hem pogut tenir els últims 20 anys o fins i tot una mica més. Explicar que just ara, possiblement l'any que ve, finalment tindrem una norma europea de conservació per arxius audiovisuals. O sigui, una mica subratllant aquesta mena de calaix temporal que existeix i que possiblement, que jo coincideixo completament amb l'Esteve, que perdrem molt d'aquests títols és perquè, evidentment, si no hi ha una norma de conservació, molts d'aquests títols en 4 dies els hi passarà com els floppies de l'Esteve o com aquelles fotografies que tots teníem o que tots vam fer amb les primeres càmeres digitals
que ara hi ha aquelles càmeres que van comprar als anys 90 o principis de la primera dècada del segle 2000 que ja les hem perdut i aquelles fotos han desaparegut, no? O sigui, la gent de la meva generació, i això jo crec que de la meva i de les més grans de la meva, doncs possiblement hi ha 20 anys de fotografies que hem perdut. Van passar de les de paper a les que tenim ara al mòbil, però les que van fer al mig les hem perdut. Les hem perdut, és molt difícil recuperar-les, o ets molt metòdic i les has anat allò migrant, o directament les hem perdut, no? Per tant, això jo crec que és una cosa que hem de tenir en compte. I per tant, sí que perdrem molt del que estem veient ara. O sigui, es perdrà. Irremediablement el perdrem, no? En segon lloc, jo potser a la meva primera intervenció he estat molt pessimista, no sé si pessimista, i després jo crec que l'Esteve ha refrendat una mica això, ha parlat de les trinxeres. Home, jo no sé si estem a les trinxeres. Aquí jo crec que, no? O sigui, m'he sentit una mica, ostres, no? Nosaltres, d'una manera o una altra, l'Elisa no tant, però tant l'Esteve com jo som part de lo públic, no ens podem separar d'això. I per tant, no és nostra la responsabilitat educativa, això està clar. I tampoc la podem substituir. I per tant, fem el que podem des de cadascuna de les nostres institucions que no són responsables de temes educatius. Per tant, jo, més que estar a les trinxeres, crec que som una mica com els indis, que estem donant voltes al voltant del fort, intentant d'alguna manera entrar, i ens costa, perquè a dins és on estan, on es prenen les decisions més de tipus pedagògic i que nosaltres no tenim accés. En quant als temes dels drets, bé, jo crec que a vegades amb això són molt... Vull dir, nosaltres mateixos som contradictoris amb com ens aprovem a aquests temes. Jo crec que les filmoteques han de, sempre que és possible, col·laborar amb la gent que té els drets de les pel·lícules, no només per poder fer-les servir, sinó també per fer feines de recuperació, de restauració. Vull dir, crec que hem de tenir tota una... Aquí també hem de ser pedagògics, crear una pedagogia de la col·laboració entre les filmoteques i els dretavents. Crec que això és fonamental. Aquí una altra vegada tenim que els francesos això ho tenen molt clar i no parlarem més del model francès. Tinc una amiga que cada vegada que li diuen que hem de parlar del model francès es pren un xupito perquè sempre estem amb aquest mateix... Sempre França, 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 i és veritat, és un model que està a anys llum de nosaltres i, per tant, també fer-lo servir com a referent és una mica trampós, a vegades. Jo el que sí que dic és que si veiem, en aquest cas, el model francès, si el mirem, a França són molt curosos a l'hora de posar-se a restaurar, a recuperar amb la gent, i sempre van de la mà de la gent que té els drets, o de les empreses, o del que sigui. I crec que, en aquest sentit, nosaltres hem de seguir aquest model, buscar la manera d'apropar-nos i treballar, jo diria que sense por. O sigui, és evident que el patrimoni audiovisual és enorme i hi ha moltes circumstàncies diferents. Ara bé, com deia l'Elisa, o sigui, jo crec que per buscar aquests fragments, per fer-ho servir en un context molt concret i molt, o sigui, amb aquest accés només per qüestions pedagògiques i educatives, no és pas tan difícil. O sigui, crec que és una cosa que tenim la capacitat de fer-la. Jo volia matisar només, quan jo parlava de les trinxeres respecte a el que és la introducció del cinema dintre dels plans pedagògics.
evidentment que som institucions públiques, que ens comportem com a tals, i en aquest sentit també voldria dir una altra cosa que entre nosaltres coneixem molt bé, però que potser no cal dir-la públicament, és que justament el nostre patrimoni que conservem, que no és nostre però que conservem, i el conservem públicament, està a disposició del ciutadà, de la societat i de les entitats que el vulguin utilitzar. Evidentment passant per filtre dels propietaris dels drets, però que si conservem aquestes imatges és per després valoritzar-les. No sempre ho fem nosaltres. A mi em fa molta gràcia quan en ve algú i diu s'ha descobert una pel·lícula. No, s'ha descobert, no. Has vingut a la Filmoteca i has trobat la pel·lícula en els nostres arxius que fa 30 anys que l'estàvem conservant. És com si un arqueòleg et vingués a dir que ha descobert una peça increïble en un museu. Els arqueòlegs no han d'anar als museus, els arqueòlegs el que han d'anar és al desert. Nosaltres som el museu, nosaltres tenim les peces. I és la societat la que s'ha de beneficiar d'aquesta exposició o d'aquesta posada a disposició pública que les filmoteques fem de la preservació del patrimoni. I dintre d'aquesta posada a disposició, evidentment, hi ha tot el sector pedagògic. Bueno, continuando con esa cuestión, ¿no?, de la gestión de los derechos y las propuestas concretas que estabais presentando acerca de cómo poder hacer más democrática, digamos, esa relación, ¿no?, de la sociedad con los archivos. Yendo un paso más allá, ¿cuál es vuestra posición, ¿no?, como responsables de las distintas instituciones acerca de la reapropiación, ¿no? No solamente el acceso a los archivos, sino también la reapropiación de esos archivos con fines pedagógicos? Concreta reapropiación. Sí, ¿de qué manera no solamente facilitar el acceso, ¿no?, a los archivos a través de ese tipo, por ejemplo, de licencias educativas que estabais comentando, ¿no?, sino también cómo lidiar de nuevo con la gestión de los derechos de autor para la reapropiación de las imágenes en forma de creación de otras obras que parten de esa memòria audiovisual, no, però, això està molt clar. És a dir, nosaltres, si a partir de l'original d'un quadre un altre artista vol repintar-lo, sempre i quan no perjudiqui l'original, pot fer absolutament el que vulgui. Per tant, nosaltres conservem les imatges originals. Vosaltres tots tenim cineastes que són autèntics maniàtics de la retransformació i reciclatge de les seves pel·lícules. I això ho feia Chaplin, ho feia Orson Welles i ho fa el Pere Portabella. I al Pere Portabella sempre li dic el mateix. Manipula, canvia, recicla, reapropia't, fes el que vulguis, però l'original jo ho guardaré. A diferència del que feia Chaplin, que obligava a destruir els originals per quedar-se només amb la nova versió. Aleshores, la nostra feina és preservar els originals i a partir d'aquí, doncs, estem prou oberts perquè qui accedeixi a aquestes imatges i sobretot els propietaris d'aquestes imatges les puguin retreballar, reconfigurar, reciclar, retallar. Nosaltres el que sí que fem com a política de la casa, que jo crec que és compartida pels altres, és que si entremig hi ha una inversió pública amb una restauració d'una obra privada, nosaltres a canvi demanem els drets d'explotació cultural perquè això tingui una difusió cultural més àmplia i lliure de drets privats, perquè és el preu a pagar per la inversió pública que s'ha fet. Nosaltres, per aquí, si un propietari d'uns drets cedeix l'accés a unes determinades imatges per fer una pel·lícula de found footage o un documental o vol modificar o vol colorejar, etc., nosaltres aquí no entrem sempre i quan garantim la preservació dels materials originals. Sí, me gustaría indagar más, ¿no?, en esa dimensión pedagógica de reapropiación del archivo, en el sentido de que antes estábamos también mencionando, ¿no?, que ahora prácticamente todos somos creadores, ¿no?, de imágenes y en el ámbito de la pedagogía de la imagen también está esa dimensión, ¿no?, de creación y desarrollo
de competencias expresivas, donde precisamente esta limitación, ¿no?, de la gestión de los derechos supone muchas veces una barrera para poder plantear ese tipo de metodologías en contextos educativos. Entonces, no sé si desde las filmotecas se podría también plantear algún tipo de estrategia para poder facilitar ese tipo de planteamientos metodológicos, ¿no? No solamente de acceso a y de análisis crítico del archivo, sino también de reapropiación y reutilización por parte de la sociedad. Si os parece, contesto yo un poco a eso. A ver, me parece que una cosa es el uso artístico y otra cosa es el uso pedagógico, y por lo tanto hay que diferenciar. O sea, un artista utiliza unos archivos o lo que sea con la idea luego de sacar un provecho, porque con eso lo va a exponer y lo va a vender o lo que sea. Entonces, ahí eso es una cosa y otra cosa es el uso pedagógico. Entonces, me parece que eso es importante. También me parece que es importante marcar otra cuestión, y es el coste que tiene hacer una cosa de ese tipo. Quiero decir, nosotros tenemos un departamento, bueno, y los colegas también, solo para servir imágenes para este tipo de producciones que sean más o menos artísticas o más o menos industriales, me da igual. Quiero decir, lo que decía antes Esteba, que puede ser alguien para hacer un documental sobre la Segunda Guerra Mundial para la televisión que te pide unas imágenes del nodo o de lo que sea, o puede ser el mayor artista del mundo. Eso no sale de una caja mágica. O sea, y por lo tanto tiene unos costes de producción. No es que están ahí para que alguien vaya y los coja. Nosotros recientemente hemos tenido la petición para hacer una película completa a partir de una de las colecciones de Filmoteca Española, y eso supone 2 meses de trabajo de 2 trabajadores de Filmoteca Española. Ya no estoy hablando de pagar derechos o dejar de pagar derechos. Entonces, me parece que eso es importante, ¿no? Porque da la impresión muchas veces que las imágenes están ahí y que se pueden coger y se puede ver la película de found footage y todos están contentos, ¿no? No es así, ¿no? Antes, cuando decía esa especie de desconocimiento de la complejidad del trabajo de las filmotecas, iba un poco por ahí, ¿no? No sé si entonces, bueno, eso, vamos, ya está. Eso es lo que quería decir. Sí, que veía a Elisa asintiendo, no sé si quería añadir algo más. Sì, noi molto velocemente. Noi abbiamo, per esempio, per quanto riguarda i bambini e i ragazzi, l'idea di più che altro farli lavorare con gli originali, sugli originali, ma per creare qualcos'altro. Cioè i bambini guardano per esempio una serie di film di un certo genere, magari durante i campi estivi che facciamo d'estate, stanno con noi per una settimana intera dal mattino alla sera e gli facciamo vedere alcuni film, magari western, e durante la settimana scelgono insieme a noi una sequenza e la rifacciamo insieme. La rifacciamo nel senso, studiamo insieme la sceneggiatura, studiamo insieme inquadratura per inquadratura, i dialoghi, ovviamente si crea una piccola troupe dove ciascuno ha un ruolo specifico e il risultato è una sequenza magari di 1 minuto, 1 minuto e mezzo, dove però loro hanno un po' compreso come funziona il linguaggio cinematografico e hanno un po' sperimentato proprio i meccanismi anche della produzione e della pratica del cinema. Per quanto riguarda noi, ecco, come riappropriazione la intendiamo più in questo modo dal punto di vista pedagogico, quindi
una ricreazione in realtà. Gracias. Sí, quiero dar la palabra al público asistente en primer lugar y también vamos a ir recopilando las posibles preguntas que se hayan planteado por parte de la audiencia online. No sé si alguien tiene alguna cuestión. No sé si tenemos... Sí. Hola, bona tarda. M'agradaria recollir una mica al principi un dels punts de la intervenció del José Chu al principi, concretament quan ha deixat anar el que per mi jo crec que és un punt previ necessari, que és, ha dit, falta legitimidad del mundo de les imágenes. És a dir, de fet, encara avui, per viure sobre les imatges, el món de les imatges, una consideració d'una cosa de segona categoria. Llavors, aquesta legitimitat necessària suposo que ha de venir d'un debat públic en el terreny educatiu, en el terreny de la cultura, per tal de reubicar-la com a essencial en relació a les metodologies d'aprenentatge. José Chu ha dit així, és com tirant una pedra, molt en la seva línia, però em sembla important, no? És aquella reflexió de Gilbert Durán sobre el llibre de l'imaginari, l'imaginario, que parla de que, evidentment, encara estem en una societat que, per més que estigui presidida pel món de les imatges, estem en una posició de referència respecte a aquest món de les imatges com si es tractés d'una qüestió, evidentment, de segona categoria, és a dir, una posició quasi iconoclasta, en el fons, per més que estiguem presidits i presidides pel món de les imatges. M'agradaria rescatar això i des del vostre punt de vista, des de les filmoteques, que jo crec que esteu fent un treball en aquest sentit, la Bolònia no la connecta, la Filmoteca de la Generalitat de Catalunya, en tot el treball de restauració, i ho sé perquè hem fet coses on hem sigut convidades a debatre i a reflexionar, i també amb els resultats del que tenen, i tot el treball, per exemple, que ha fet la Filmoteca Espanyola al llarg de la pandèmia en totes ¿cómo se llama? Las flores, ¿cómo lo llamáis? En la sombra. Las flores en la sombra, exacte. Tota aquesta visibilitat de l'arxiu, que és molt important perquè, en el fons, centra l'atenció i reclama aquesta atenció. Bé, era una mica donar-li la volta a aquest ex ante, aquest pas potser previ, no tant que us atenyi a les filmoteques, sinó que ateny el debat sobre el paper de la imatge en el món de la cultura, que està per assumir totalment, com a mínim, el nostre país. Perdón, antes de que responda José Chu Cerdán, quiero despedir a Esteve Arrembau porque se tiene que marchar, el director de Filmoteca de Cataluña, agradeciéndole la presencia, sobre todo física, en la jornada. Y nada más, a continuación. M'espera el cinema iranià i esa pareja feliz de Berlanga. Ho sento, un gran plaer estar aquí y un saludo a los compañeros de Cinematecas que estamos en la misma trinchera, a pesar de todo. Gracias. Sí, José Chu. Bueno, no tengo mucho que... Yo creo que era la Marta, ¿no?, la que parlava. Sí. No, que no tinc molt a afegir. No? És evident que falta un debat social i falta un... Quan jo abans deia que fins i tot la gent de la indústria no estava molt per la labor, és evident que si algú ha de fer de lobby de pressió perquè hi hagi una legitimació progressiva d'això i un debat social, però algú l'ha d'impulsar, i aquest hauria de ser la indústria. La indústria està en una altra guerra, malauradament, no? I, per tant, aquí ha d'estar... O sigui, ens trobem una mica molt sols, a vegades, no? Fem aquesta guerra. Jo crec que
I això la directora de l'ICA, la Beatriz Navas, crec que podria dir igual que jo, no? Que hem trobat moltes vegades molta més capacitat de comprensió de cap a on volíem anar de la gent, diguem-ne, de les arts ja reconegudes, no? Que de la pròpia indústria del cinema, no? Sí. I llavors aquest tema de la legitimitat, és clar que passaria per aquí, és a dir, perquè algú ho impulsés. Les altres arts ja tenen els seus problemes, no vindran a solucionar els nostres. Es poden entendre, però no vindran a solucionar els nostres problemes. Llavors, d'on hauria de sortir aquest impuls, jo crec que, per la raó que sigui, en el nostre context territorial, no està passant, no? Està en una altra. Hi ha de tot, evidentment, o sigui, tampoc es tracta ara de dir que a la indústria no li interessa això. Hi ha gent que està molt interessada en això, però és veritat que no existeix, diguem-ne, com a sector no hi ha una posició de reivindicació d'això. I per tant, és una guerra que hem de fer una mica sols, ¿no? ¿Hay alguna pregunta más entre el público? No sé si tenemos alguna cuestión. Creo que se ha escrito algo, ¿no? en el chat, y si podemos... No tenemos ninguna pregunta. Bueno, para ir concluyendo, y creo que en esta última intervención y a propósito de la pregunta planteada, se puede, no sé, si lanzar una reflexión hacia el futuro, ¿no? De cómo lo digital, ¿no? y también cómo esos cambios en la naturaleza de los archivos que incluyen también incluso cambios en los planteamientos del canon, ¿no? cinematográfico, afectan también a los distintos espacios en los que acceder a los nuevos públicos, ¿no? Siempre que hablamos de transmisión pedagógica, inevitablemente tenemos que pensar en cómo llegar a esos nuevos públicos. Se han mencionado también alguna de esas estrategias, ¿no? de dar a conocer el archivo a través de iniciativas digitales. Y no sé si podéis, para cerrar este debate, ¿no? con esa proyección, después de abordar lo que se está haciendo, de dónde venimos, cuál será el papel, ¿no? del espacio online a la hora de crear esos nuevos públicos o de acceder a esos nuevos públicos y también en los diferentes entornos, ¿no? Tanto en los propios espacios de las filmotecas como también en los entornos escolares y domésticos, no lo olvidemos. No? Allora, grazie sì per questa domanda che appunto ci porta anche verso il futuro. Sicuramente il cambiamento, abbiamo detto, c'è. Noi come Cineteca avevamo aperto una piattaforma online quando le sale erano chiuse. Le sale in Italia sono state chiuse nel novembre del 2020 fino ad aprile del 2021. Oltre alla prima parte del 2020 ovviamente. Quindi diciamo che c'è proprio stato un periodo lungo di scollamento con il pubblico. In questo periodo appunto abbiamo attivato una piattaforma online in cui era possibile vedere film della storia del cinema e anche qualche prima visione, accompagnata per quanto riguarda il nostro dipartimento educativo anche da presentazioni, discussioni con i ragazzi, eccetera, online. Però non appena c'è stata la possibilità di tornare in presenza,
noi avevamo voglia di ritrovare il nostro pubblico in presenza e il pubblico è tornato, diciamo, con tanta energia, con numeri importanti. Anche il numero dei ragazzi ci ha stupito. 2 giorni fa abbiamo mostrato Caligari di Vine, un film del 1920, con la musicazione dal vivo, e la sala da 150 persone era piena. Abbiamo dovuto mandarne via altri 60 e per la maggior parte erano ragazzi. È stato bellissimo vedere questo, perché significa che non si è perso questo contatto, anzi c'è tanta voglia di tornare. Quindi dal nostro punto di vista online sì, sicuramente teniamo aperte delle strade, delle possibilità anche di incontri con gli autori a distanza, insomma ci sono tante possibilità. Per esempio non staremmo parlando in questo momento se non ci fosse la possibilità di vedersi così. Però la nostra dimensione più propria è quella dell'incontro vero, insomma, della presenza in sala. Una chiave sicuramente per come dire, tenere un po' il pubblico anche dei giovani, che chiaramente in questi anni si è anche abituato ad altre cose, ad altre forme di fruizione, abbiamo visto che è quello di coinvolgerlo anche nella progettazione delle iniziative, nella promozione, quindi non soltanto creare delle occasioni per loro, ma proprio insieme a loro. E questo può fare un po' la differenza nel ricostruirsi un pubblico. Bueno, por parte nuestra, yo sinceramente, antes ha comentado también Marta la experiencia de Flores en la Sombra. Yo creo que Flores en la Sombra tiene 2 características. Bueno, también nace, ¿no?, como decía ahora Elisa, en el contexto de la pandemia. Lo que pasa que nosotros sí que cuando eso empezó a remitir y empezamos a poder volver a las salas, nos pareció que era interesante, digamos, mantenerlo vivo por esas 2 cuestiones, que es las que me parece que son fundamentales en el caso de Flores en la Sombra. Una, porque estamos haciendo llegar ese material a gente que si no teníamos acceso. Era imposible llegar, ya, quiero decir, la desaparición de salas ya era, digamos, preocupante antes de la pandemia, lo va a ser o lo está siendo más en los tiempos posteriores. Cada vez hay más poblaciones sin salas de cine, por lo tanto, cuando nosotros ponemos algo en internet, en este caso en el canal de Flores en la Sombra, sabemos que lo puede ver alguien de las grandes ciudades como Barcelona o como Madrid, pero también en un pueblito de Almería. En segundo lugar, porque lo que estamos poniendo en la mayoría de las ocasiones son cosas que no tienen el atractivo de la sala. Que no es como el largometraje que se puede ver porque es un clásico del cine, sino son los 30 minutos que han sobrevivido de una película muda y es lo único que tenemos. Y por lo tanto, tampoco en ese sentido es un material que esté pensado para atraer nuevos públicos, sino sabemos que se lo estamos facilitando a un público iniciado, a un público, digamos, ya con un interés importante, ¿no? Eso muchas veces es muy satisfactorio. Una de los últimos programas, bueno, no de los últimos, un programa de octubre incluía los 2 minutos que habíamos encontrado de una película de la Salomé de Tedavara que se creía que estaba completamente desaparecida. Colgar esos 2 minutos de Tedavara, que posiblemente, de la película de Tedavara, perdón, de Salomé,
que posiblemente eran los fragmentos que algún censor español consideró que eran excesivamente erotizantes, realmente fue muy satisfactorio para nosotros. Porque aquello que había sido censurado, por un lado, digamos, la paradoja de la historia es lo que había hecho que se conservase, y por otro lado, nosotros gracias a Internet podíamos mostrarlo a todo el mundo, ¿no? No tiene sentido llevarlo eso a una sala. Sin embargo, bien acompañado, bien explicado, con una investigación adecuada, tiene mucho sentido compartirlo en Internet. También ahí estamos, de alguna forma, digamos, conservando algunas cuestiones que a veces no gustan mucho, pero que yo soy soy muy fan de hacerlo así, y es que no somos un repositorio donde todo sea accesible todo el tiempo. Programamos más como una sala. Es decir, esta semana hay esto. Y esto tiene una serie de, digamos, complementos, principalmente textos, entrevistas, que lo acompañan. Y eso es lo que vas a ver esta semana. Y la semana que viene habrá otra cosa. Porque es una forma también, creo, de que nuestra labor de ser prescriptivos funcione mejor. Por el otro lado, dándole la vuelta a la cuestión que hacías, Tamara, de cómo llegar a los jóvenes, para nosotros lo que sí ha supuesto una urgencia, que ya era una preocupación antes de la pandemia, pero que se ha convertido en una urgencia después, es cómo hacer que los jóvenes vayan a las salas. Ya no que vean los clásicos del cine, sino que vayan a las salas. Y en ese sentido es donde, bueno, lo que estamos haciendo es intentar crear en muchas ocasiones eventos que puedan ser atractivos, no ir a buscarlos al terreno donde ellos, ¿no? Donde, como decías tú, bueno, ¿por qué no lo digitalizamos y entonces se lo hacemos atractivo en sus móviles? Porque resulta que son materiales que no les van a interesar. Porque hablan, no sé quién lo decía antes, si era Esteban, son productos audiovisuales de otro tiempo y por lo tanto soltárselos en un móvil no les dice nada. Entonces hay que hacer al revés, hay que buscar cuáles son los métodos con los que tú te los llevas a tu terreno. Me parece que muchas veces el recorrido se encuentra ahí y nuestro terreno es la sala. En ese sentido, creo que tenemos, ¿no? O sea, que nos movemos muy lentos, pero que cada vez que consigues algo es muy satisfactorio, ¿no? Y es como ir poniendo como pequeños granos de arena en una montaña que va muy despacio creciendo. Cada experiencia es algo, ¿no? En ese sentido, muy satisfactorio, ¿no? Y aquí, ya para cerrar y no enrollarme más, perdonad, pero sí que me gustaría nombrar una experiencia que tenía que ver con eso que hemos estado también, que has dicho tú, de la reapropiación, y de acercar la historia del cine a las nuevas, ¿no? Digamos, generaciones. Recientemente encontramos unas imágenes de 1930, bueno, en este caso apareció en una casa, unas imágenes de 1930 de toda la zona del Sáhara, rodadas por un español, en una especie de lo que pudo ser o lo que se ha considerado que fue el primer París-Dakar, una experiencia claramente colonial, de mirada colonial sobre África. Entonces, esas imágenes aparecieron, nos parecían que unas imágenes muy interesantes, pero no sabíamos muy bien qué hacer con ellas. Y entonces ahí es cuando apareció en nuestro camino una asociación, ¿no?, que se llama 24 posibilidades por segundo, que se dedica a trabajar con jóvenes en riesgo de exclusión social. Y ahí lo que hicimos fue entregar estas imágenes a los responsables de la asociación para que ellos a su vez creasen una serie de sesiones con un taller con chicos y chicas y que de alguna forma se reapropiasen. No había ningún trabajo de remontaje, sino de sonorización.
Y eso luego lo llevamos al cine, a la sala. Y cuando eso lo llevas a la sala y llevas a los chavales a la sala, que muchos de ellos es la primera vez que han pisado una sala, pues eso es muy satisfactorio. ¿Qué repercusión tiene eso? Pues hombre, evidentemente sobre un grupo poblacional muy pequeño, ¿no? Bueno, pero creemos que esa es la batalla que hay que dar, ¿no? Pues con ese ejemplo y también recogiendo todos los hilos que se han lanzado en esta mesa inaugural, cierro dándos las gracias bueno, tanto a Esteba, que se acaba de marchar, como a Josécho Cerdán, director de Filmoteca Española, y Elisa Giovanelli, responsable del programa pedagógico de la Cineteca de Bolonia. Gracias por estar en esta mesa. Y al público asistente le recuerdo que la jornada de hoy no acaba aquí. Ahora después tendremos una performance, un remix audiovisual en directo que estará a cargo del colectivo Dos Topos, compuesto por dos montadoras y cineastas, Ana Pfaff y Ariadna Rivas, y que mañana tendremos toda una jornada por delante con 4 mesas de debate, organizadas 2 por la mañana y 2 por la tarde, donde seguiremos profundizando y podremos ahondar en cada una de esas líneas que han tocado en esta mesa inaugural los responsables de las filmotecas, con distintas entidades que trabajan en distintos ámbitos de ese binomio, ¿no?, que constituye el ámbito de la pedagogía y de la creación audiovisual. Así que muchísimas gracias también al público asistente de forma presencial y al público online y, por supuesto, también a los participantes de la mesa del debate. Gracias. Grazie.